Que estem a la canícula de juliol, i fa molta calor, caldrà anar a esmorzar ja, i després ja amagar-se que fa molt de sol. Ara, Carlos, un apassionat del món de la pansa, del món de riuraus, ens explicarà què és un riurau. Estem així en el riurau de l'Heretat de Linares, en Terratets, i ara vos direu, què és un riurau? Un riurau és una estructura, és un edifici, és intrínsecament valencià, no n'hi ha altra part del món, perquè és un riurau dedicat a protegir. Quan escaldem el raïm per fer panses, aquest raïm, en previsió de que n'hi hagi arrossar per la nit o de que poguera ploure, n'hi ha que tapar-ho, n'hi ha que evitar que es banyi, si no la pansa es floriria. Doncs per això es van inventar els riuraus, que tenim coneixement des de final del segle XVIII. El riurau és un edifici que el típic que veureu que té una galeria d'arcs. Aquests arcs són tan bonics que després s'han reproduït en molts xalets, en moltes vivendes. Inicialment era un edifici agrícola i per aquests ulls que veieu, per aquestes obertures, el que farien els jornalers i la gent del camp és entrar en els canyissos des de lo que era el sequer, des de lo que era l'era, de la part de fora, cap a dins. Si plovia, la gent tenien que guardar els canyissos dins, s'empilaven, posaven un damunt de l'altre. Que deixava de ploure, es treien fora perquè el raïm continuara secant-se i així poder tindre panses. Per exemple, d'ahir ve la famosa expressió, qui té pansa té dansa, perquè el que feia la gent era contínuament entrar i eixir els canyissos carregats de raïm. I el que ens queda és el riurau, que és un nom que el seu origen no està massa clar. Hi ha gent com Lluís Fornés el Sifoner que diu que prové d'Occitània, altres diuen que és un nom d'origen àrab. El que està clar és que no sabem exactament d'on ve. El riurau sempre, sense guionet, encara que ara quan jo per exemple ho dic riurau i sí que faig un poquet la separació, però és un edifici que només existeix en València, en el que són les comarques centrals, el nord d'Alacant i el sud de València, i queden algun també per lo que és l'Horta i per la resta de les riberes, i és un edifici molt pintoresc, pot ser a una nevada o a dues nevades. El tamany del riurau depèn de la quantitat de pansa que tenim. Que tenim poqueta pansa, igual és un riurau de 2 o 3 ullets, perquè mos caben dins, 2 o 3 piles de canyissos. Que tenim moltíssima pansa per fer, tenim molt de raïm que escaldar, com aquest riurau, tot el riurau que és el més gran, es fa a doble nevada, i els ulls, quan més grans i més amples, millor, perquè així afavoria aquesta feina d'entrar i d'eixir. I jo sempre dic el mateix, jo dic que és un edifici, només està en València, i el nom és més valencià que el nom de riurau no n'hi ha, perquè no té cap traducció ni té cap... Això és molt valencià i la pansa que fem així era la pansa escaldada, que és una pansa que només feia així també en València, o sigui que reunís les característiques per ser algo molt nostre i molt propi i que cal defensar. I ara tenim això, este riurau, que és el de Linares, és una de les mostres més boniques que tenim a la Vall d'Albaida, és el més majestuós, podríem dir, i és el que es conserva prou bé, encara que per això tenim les bigues, com són bigues de pi, el corc ataca fàcilment, però entre tots i jo crec que podem salvar-lo i que quede com a mostra d'aquest passat que teníem, de la riquesa que va donar la pansa, i es pot conservar i perquè les noves generacions puguen gaudir del seu territori, del seu paisatge, perquè forma part d'un paisatge, no és una cosa aïllada.